Ancora sposa per crescere.
Bé, amics, ara sí que ja és la nostra recta final d'aquest concert. En nom de tota l'orquestra Montgrins, de les seves veus, moltes i moltes gràcies per la vostra confiança, per la vostra fidelitat, per les vostres ajudes a continuar aquest viatge que aquesta orquestra va començar fa exactament ara ja 130 anys. I per això us obrim de tot cor. I acabem amb aquesta cançó que parla de força, la força que ens heu donat tots plegats. Em dones força, una cançó que es va fer popular a la marató de TV3 de Francesc Pio d'Alba i l'Escolania de Montserrat. Per tant, moltes gràcies i us esperem a demà a la plaça. Adéu-siau. Yeah.